Bé, afrontem aquest primer test, aquest partit que ha de ser un entrenament de qualitat, molt vers, com no pot ser d'una altra forma, amb la falta de 3 jugadors importants amb el nostre equip, com són que encara no s'han incorporat en Renfro, en l'Alan i el Justin, que l'entrenador d'ahir va notar unes molèsties a la zona del bessó i estem pendents de proves, però segur que no jugarà demà. I bueno, un partit per això, perquè ens serveixi, tot just hem començat a fer poques cosetes de 5x5, tenim incorporacions de gent jove que ens estan ajudant i que també és una oportunitat per veure'ls i aviam si som capaços de donar un bon to amb aquest primer test a Sant Julià. Això ho desconec, sé que juguem contra un equip amb un potencial diferent al nostre, que ha fet una plantilla llarga per jugar les dues competicions que té, amb objectius diferents als nostres, i que van començar fins i tot a entrenar abans que nosaltres, no? Aleshores, ells intentaran fer el seu partit i nosaltres farem el nostre. No, els diria que això comença ara, que l'equip que veuran d'aquí unes setmanes serà molt diferent al que veuran demà, tot i que sabem la samarreta que portem, sabem qui som i demà sortirem a competir i a fer-ho el millor possible amb les condicions en les quals ens hi trobem en aquests moments, però com a tots els equips, això és pretemporada i tot això el que ens ha de servir és per fer equip i per anar creixent i donant passes endavant per al que vindrà realment important, que és a partir de finals del mes de setembre. Tenim aquests 3 joves, també tenim el David Orrit, que porta fent tota la pretemporada amb nosaltres, vam tindre el Dani, tenim l'Àlex Mazaira, que demà estarà amb l'equip i ja s'incorporarà segurament amb el seu equip a l'Ep Plata, i ara amb les arribades ja fa uns dies del Jan Cuba, que és un jugador que té un potencial físic, que ve de jugar a la universitat, un jugador jove, que ens està ajudant a entrenar i que ens està venint molt bé. I amb la posició de base hem incorporat el Pablo Pérez, un xicot també jove, de la cantera de València, l'any passat va fer minuts importants a l'Eport, ens ajuda amb aquesta posició en la qual fins que arribi l'Àlex Renfro estem una mica coixos, i amb el Francisco, amb el Paco, és un jugador que ha estat en totes les categories inferiors internacional, jugador important que va tindre la pega de lesionar-se, tindre una lesió important que no el va permetre jugar en tot el seu primer any de sènior, i que el tenim aquí per veure com està i aviam si pot ser un jugador de present i de futur per nosaltres en els propers anys.